El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños, por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. El Club de Hockey de Sant Andreu de la Barca organitza un acte per donar a conèixer l'esport a les fèmines. El club cerca jugadores. El que farem és promocionar l'esport base ser de nenes, perquè és un esport molt minoritari i, a més a més, encara que tenim nenes, tenim molt poquetes. I ens interessa doncs, crear una bona base per poder tenir equips sènior més endavant. Amb esperances de poder tenir un equip l'any vinent? Sí, clar, seria ideal doncs, poder començar amb un equip de noies, en tenim algunes, però sí que ens aniria bé doncs, tenir un grup generós hem de ser mínim mons a nenes per poder tenir un equip. Llavors eh, aniria molt bé doncs, poder crear aquest equip. Una secció femenina del club de hockey que es va federar la temporada 2017-2018, però l'equip de Mamis ho va fer fa ara dos anys. Doncs farem una sèrie d'activitats doncs perquè les nenes, sobretot nenes, puguin venir i puguin disfrutar del hockey i veure que és un esport molt xulo. Important aquest tipus d'actes perquè es desmitifiqui un esport és masculí o femení? Doncs perquè és primordial en tots els, eh, en tots els esports que la base sigui el primordial, on hi hagi més nens, on es pugui captar els nens, perquè des de petits és on és millor es fa. Estem veient una evolució dels nens que han començat en 4 anys, amb els que ara tenen 11, doncs que juguen molt millor perquè han començat molt petits. Serà el proper dia 5 de maig a l'esplanada del Mercat Setmanal pel matí.